Ens trobem aquí al voltant del baluard de migdia, on l'any 2008 es van localitzar les restes del Barceloneta 1. El baluard de migdia i la resta d'elements es van localitzar dins del marc d'una excavació arqueològica sota la supervisió del Servei d'Arqueologia de Barcelona, iniciada el 2006. Des de ben aviat, en aquesta intervenció, es van localitzar restes, començant pel primer dipòsit comercial construït dins del projecte Josep Rafo, i les restes de la fortificació moderna de Barcelona, entre elles el propi baluard de migdia i la muralla de mar. Quan diem derelicte, el que volem dir són les restes de qualsevol embarcació o de la seva càrrega que han quedat abandonades a sota del mar. En el cas del Barceloneta 1, el nom li ve donat perquè la tradició d'aquest tipus de troballes implica que s'hi posi el nom de l'accident topogràfic més proper i el número 1 perquè va ser el primer en localitzar-se. Les restes del Barceloneta 1 corresponen a un fragment de la banda de babord del buc d'una embarcació construïda segons la tradició naval atlàntica. Gràcies a les proves de carboni 14 podem estimar la seva datació cap a la primera dècada del segle XV. El Barceloneta 1 va arribar a Barcelona segurament ja bastant vell i en un cop de mar va quedar encallat a la sorra, o així ens indiquen algunes de les fonts del moment. A partir d'aquest accident segurament va quedar abandonat i es va anar esquarterant, coses que, per exemple, són visibles encara en les seves restes. Segurament un cop de mar és el que va provocar que un fragment d'aquest esquarterament acabés en el fons del mar, que és on el vam localitzar. Les restes del vaixell Barceloneta van aparèixer en bon estat de conservació aparent. Tenien bon aspecte, mantenien el volum. Malgrat tot, havien passat 600 anys sota l'aigua i les seves cèl·lules estaven deteriorades. Gràcies a que l'aigua havia penetrat dins aquestes cèl·lules, mantenia una certa consistència. Per evitar la deformació de la fusta o la formació d'esquerdes o fissures, era important mantenir la humitat, o sigui, hi havíem d'impedir que s'assequés. Per això, durant l'excavació, es va estar remullant permanentment. Per realitzar el tractament de restauració, es va traslladar el vaixell al laboratori del Centre d'Arqueologia Subaquàtica de la Generalitat. El Barceloneta 1 va tenir una vida útil que es va iniciar en aquesta primera dècada del segle XV i va durar o va quedar desballestat abans de 1439. Quan el Barceloneta 1 va arribar a Barcelona, el que es va trobar va ser un port sense infraestructures construïdes, però sí que protegit per una gran barra de sorra que corria en paral·lel a la platja, que és el que la documentació es refereix com a tasques. Gràcies a que coneixem bé l'evolució de les obres de 1439, podem situar la vida útil del Barceloneta 1 amb anterioritat a aquesta data, ja que són les sorres que va provocar aquesta obra de 1439 la que va cobrir les restes del vaixell. En aquest mateix solar també vam localitzar arqueològicament les restes de l'escullera construïda a partir de 1477. Aquesta escullera intentava pal·liar els efectes i completar les obres ja iniciades en 1439. Al Museu d'Història de Barcelona, després de 7 anys de tractament, rebem el vaixell. Som els receptors de la feina de moltíssims professionals que durant tot aquest temps han estat vetllant per la seva conservació, fent-ne un seguiment i monitoratge permanent. Per fer-ho, hem introduït totes les peces en una cambra aclimatada, on també es mantenen les constants de 55% d'humitat relativa i de temperatura.
A partir d'ara ens pertoca conservar-lo en les mateixes condicions que se'ns ha donat i preparar-lo de cares a l'exposició. El Barceloneta 1 és evidència de dos elements bastant importants. En primer lloc, a nivell tecnològic, posa de relleu el contacte entre les marines del Mediterrani amb les flotes i amb els vaixells de l'Atlàntic. De fet, és a partir d'aquesta interrelació entre els dos mons tecnològics diferents a partir del qual sortiran els primers vaixells que donaran la volta al món. D'altra banda, també el Barceloneta 1 és una altra evidència de la dinàmica econòmica que es donava a la Mediterrània, atrets per un intens mercat de knowledge, és a dir, de lloguer, de demanda d'embarcacions. Tant els bascos com els gallecs van venir a la Mediterrània, no només a ciutats com Barcelona, sinó també a València, Gènova o Palerm. I a partir d'aquí comencem l'estudi per poder fer el seu suport de cares a l'exposició. Com que tenim només un fragment de l'embarcació, s'ha hagut de determinar exactament el grau d'inclinació en què havíem de posar cadascuna de les peces. Gràcies al important estudi que s'ha fet d'aquesta embarcació, això ha estat possible i a partir d'aquí hem encarregat de fer una fotogrametria per obtenir un model 3D d'aquest vaixell. Aquest model 3D ens ha permès fer un suport que s'adapta perfectament a la forma i volumetria del vaixell i el subjecte de manera segura. Si bé la fusta s'ha conservat sota l'aigua, no ho han fet així els claus de ferro, que s'han oxidat i han pràcticament desaparegut, de manera que no es conserven. Els òxids han impregnat la fusta, de tal manera que quan ara hi acostem un imant queda adherit. La presència d'òxids de ferro pot acabar derivant en problemes greus de conservació. Per això requerirà un seguiment molt acurat. Els orificis dels claus originals els hem aprofitat per posar-hi els punts de subjecció del vaixell. Durant l'edat mitjana van haver-hi dues tradicions constructives diferents a Europa, una atlàntica i una altra mediterrània. La mediterrània consistia en el que es diu el principi d'esquelet, on primer es col·locaven les quadernes al costellam del vaixell i després s'afegien les taules que formaven el buc. En canvi, la tradició atlàntica es muntava o es vestia al buc i després s'afegien les quadernes o aquest costellam com a reforç. El Barceloneta 1 respon no a la tradició mediterrània, sinó a aquesta tradició atlàntica. El sistema emprat per la construcció va ser el principi de folrat primer i tinglat. En aquest, primer s'instal·lava la quilla sobre la sorra i s'anaven afegint les taules del buc. Per poder fixar-les s'utilitzaven claus de ferro que quedaven rematxats i fixats a l'interior per reblons quadrats. A més del suport, hem dissenyat una vitrina que ha d'estar climatitzada per mantenir la humitat i la temperatura desitjables.
Un cop a sala, comença el muntatge de cada element damunt el suport. És una operació complexa perquè les peces estan delicades i són molt pesants. Gràcies a totes aquestes actuacions, el museu garanteix la conservació del vaixell i la seva exposició permanent. La importància del derelicte Barceloneta 1 i de la seva musealització rau en que és un exemple pràcticament únic a tot Europa i de segur únic de moment a la Mediterrània.